moltes coses ara que no sabíem de la primera onada, no? I per tant això repercuteix molt en l'evolució dels malalts. Ara fem tractaments que la primera onada eren d'alguna manera més experimentals, però ara ho tenim més en base científica, perquè s'han anat publicant resultats d'estudis, molts d'ells són estudis observacionals i alguns encara són en assaig clínic. Això anirà apareixent i anirà millorant el coneixement que tenim de la malaltia i de ben segur que repercutirà positivament a l'evolució dels nostres malalts. I per l'altre cantó també hi ha l'esperança del mateix virus. El mateix virus tindrà, a base de fer brots i de passar els mesos i els mesos, anirà evolucionant. És l'evolució de la virologia, no? El mateix virus va mutant i és possible que d'aquí un temps sigui una mica diferent. No ho sabem, ara per ara no ho podem assegurar, però és una altra de les possibilitats. També tindrem la vacuna. La vacuna, de moment som escèptics amb el paper que tindrà la vacuna, perquè s'haurà de demostrar que realment sigui eficaç, però alguna cosa farà. I per tant, a poc, d'aquí uns mesos, tindrem instruments al nostre abast, com són nous tractaments, la vacuna i possiblement l'evolució de la mateixa capacitat infectiva i la seva virulència del propi virus, que aniran a favor a favor dels humans, no? És a dir, que el pronòstic serà molt millor que el que tenim ara. És important poder-nos adaptar. Hem de mirar el brot o hem de mirar el virus amb respecte, no amb por. Hem de ser obsessius en les mesures a prendre, però hem d'aprendre a conviure amb ell, no? Perquè ja sabem que si ens amaguem s'aturarà, però hem de tornar a funcionar. Per tant, és més important aquest aprenentatge, les mesures de protecció i d'aquesta manera poder fer la vida més normal possible que no pas amagar-nos, aïllar-nos perquè per por, no? Un altre aspecte important és que la major part dels contagis que hem vist ara les últimes setmanes són per contactes familiars. La gent dona per segurs entorns que no són segurs. Aquestes trobades familiars amb gent que no, amb els que no hi convius, no? Són molt perilloses, no? Per tant, el relaxament en aquestes trobades tenen un gran grau de perillositat a l'hora de contagi. Per tant, no ens confiem, i aquests entorns familiars, d'amics i de, no, més doncs intentem mantenir les mesures de protecció, sobretot la mascareta, perquè no són segurs. La universitat el que té és l'obligació de poder saber en cada moment on ha estat l'alumne i en qui ha estat, perquè arribat el cas, si hi ha un cas positiu, puguem definir quins són els seus contactes estrets i quins són les persones que hauries de sotmetre a un test. Les mesures aniran canviant, no? Jo crec que el bo que tenim ara és que tots sabem el que tenim entre mans, sabem quins són els indicadors que hem de vigilar, no? I per tant, és possible que avui donem unes normes i d'aquí 15 dies haguem de donar una norma addicional o treure una norma i canviar-la. I això no vol dir que hi hagi desídia, no vol dir que la setmana anterior no haguem pres la mesura adequada en aquell moment, sinó que al llarg de l'evolució de l'epidèmia ja estem acostumats a haver de fer això i això seguirà així. I avui haurem de tancar, demà podrem obrir una mica més i així anirem fent, no? El que ens interessa és comunicació. La universitat ja ha establert unes adreces de correu electrònic per tenir ben registrat els casos que puguem tenir, les incidències. Cada centre tindrà un gestor de l'epidèmia, no? I per tant, si nosaltres estem comunicats, podrem actuar de la millor manera, no? El que sí que cal demanar a tothom és paciència, paciència, perquè aquesta situació és nova per tots i tots estem intentant que això funcioni el millor possible. És feina de tots poder arribar al final d'aquest camí per poder-ho fer bé, no només del professor, no només de l'equip rectoral ni de l'equip deganal, sinó que també dels alumnes. Necessitem que els alumnes ens ajudin, tinguin paciència, compleixin les normes i entre tots ens en sortirem, no hi ha cap mena de dubte.